Bon dia, alumnes de Matemàtiques aplicades a les Ciències Socials. Aquest és un vídeo de presentació de l'examen final del mes de maig, tant per Matemàtiques aplicades de primer com per Matemàtiques aplicades de segon. Ho faig així perquè tot, l'estructura, el nombre de preguntes, la puntuació, tot és igual tant a l'examen de primer com al de segon. L'únic que canvia són els continguts. Aquest institut, com heu vist al llarg del curs, tendeix molt a la uniformització, a fer-ho tot seguint un mateix patró, per tant no té sentit explicar dues vegades pràcticament el mateix. I a més, ho faig pensant en aquells alumnes que estàu matriculats de les matemàtiques aplicades de primer i també les de segon, que sapigueu que vos trobareu exàmens semblants en quant a la forma i diferents en quant al contingut. Posaré com a fons el model d'examen de primer de batxillerat per posar-ne un dels dos, tant és un com l'altre. Ja sabeu que un dels PDFs conté l'enunciat de les preguntes i l'altre conté el solucionari. Ara anem per parts. El format de l'examen del mes de maig és idèntic al format de l'examen parcial del mes de gener. La capçalera, les instruccions, tot és igual. A les instruccions se vos torna a explicar de nou que heu d'emprar boli negre o blau per fer els exercicis, mai llapis o boli de color vermell, que podeu utilitzar una calculadora científica sempre i quan no sigui programable, que no basta posar les solucions dels exercicis, sinó que tant o més important és la resolució, són els passos per arribar a aquestes respostes. I a la capçalera, com sempre, heu d'escriure nom i llinatges, DNI, el lloc on estàu fent l'examen, no on estàu matriculats, sinó el lloc físic on vos trobeu en aquell moment, i el grup heu de posar la lletra corresponent al batxillerat que estàu fent. Aquí baix teniu el codi. Aquest examen s'ha de fer tot, i només hi ha un model. Vull dir, és el mateix per tothom. A diferència d'altres assignatures, no és un examen dividit en un segon parcial per a aquells que van aprovar el primer examen, el mes de gener, i després, a continuació, l'enunciat d'un examen global per a la resta. No, aquí només hi ha un model, un examen, i que l'ha de fer tothom. I a més, no hi ha optativitat, s'han de fer totes les preguntes. L'examen tindrà 4 preguntes, igual que l'examen del mes de gener. Algunes tindran apartats i altres no. Altres seran enunciats més directes. En aquest examen global entren continguts de tots els lliuraments, des del primer lliurament fins al 8è lliurament. Evidentment, com que hi ha 4 preguntes i entren continguts de 8 lliuraments, ara sí que no podrà haver una pregunta per lliurament. Però una cosa sí que vos dic, entra només el més important. No hi ha preguntes sorpreses, preguntes inesperades, posades en ganes de fer mal, sinó que entran els continguts més importants del curs. Però, evidentment, d'entre tots els continguts més importants no podrà entrar tot, perquè només hi ha 4 preguntes i, a part, només disposareu dels 75 minuts, d'una hora i quart, per resoldre l'examen. Tant l'examen de matemàtiques aplicades de primer com el de segon, com que totes dues programacions tenen probabilitat i estadística, a la darrera pàgina hi ha una taula de distribució normal 0,1. Per tant, vosaltres no heu de dur aquesta taula de cap vostra, perquè a més recordeu que a l'examen no se poden entrar papers. En el moment d'iniciar l'examen només podeu tenir el boli, la calculadora, el DNI, i el professor corresponent vos repartirà l'enunciat que conté aquesta taula i vos repartirà també uns papers per resoldre els exercicis. Vosaltres no podeu entrar a l'aula d'examen cap paper. El valor d'aquest examen global és d'un 80% del 70% dels dos exàmens. El de gener valia només un 20%. Recordeu que aquesta d'aquí és la fórmula per al càlcul de la vostra nota final. Si agafeu la calculadora i feis el càlcul d'un 80%, d'un 70% de 10 punts, això dona igual a 5,6 punts, que és el valor màxim
d'aquest examen global. Aquest examen global val com a màxim 5,6 punts respecte a la nota de tota la matèria. El parcial valia aquest 20%, 1,4 punts, i recordeu que les tasques online, microtasques avaluables i qüestiones avaluables, valien 3 punts. Si sumeu 5,6 més 1,4 més 3, dona el 10 punts global de tota la matèria. Les preguntes d'aquest global, tant de primer com de segon, surten de les preguntes de les 8 microtasques avaluables que heu fet al llarg del curs. De matemàtiques aplicades de primer, n'heu fetes un total de 40 preguntes i de matemàtiques aplicades de segon un total de 34. I d'aquestes 40 preguntes de les microtasques avaluables de primer i les 34 de les microtasques avaluables de segon, sortiran les 4 preguntes d'aquest examen global. No seran preguntes idèntiques punt per punt. Vull dir, no s'ha fet un copiar i pegar idèntic. Són preguntes que van del mateix, se resolen igual, però el context i els valors numèrics canvien. Si a la microtasca es parlava de 40 camions, doncs aquí sortiran 30 bicicletes, però la metodologia per resoldre els exercicis seran idèntics. Per tant, per preparar aquest examen, el que heu de fer, el que jo recomano que faceu, és tornar a fer totes les microtasques avaluables des del primer lliurament fins al darrer. I recordeu, les matemàtiques, a diferència d'altres matèries, no se poden estudiar llegint com les resol una altra persona o escoltant com raona en veu alta una altra persona. Les matemàtiques s'estudien fent matemàtiques. Per tant, agafeu aquestes 8 microtasques avaluables amb els solucionaris corresponents al costat i en el vostre quadern, com si fos el primer dia, torneu a resoldre's exercici per exercici. Que vos dona bé? Passeu un altre. Que no vos dona bé? Cercau l'equivocació. Si al cap d'un parell de vegades de mirar de trobar quina ha estat l'errada no hi ha manera que trobeu on vos heu equivocat, és quan heu de fer foto del vostre quadern i m'ho envieu via fòrum de dubtes o un correu privat. Si considereu que fent només aquell exercici de la microtasca no teniu suficient, aneu al llibre digital i cercau exercicis semblants. Però, per favor, que siguin semblants. Ara no és moment de perdre's fent coses que sabeu que no entraran. Per tant, cercau exercicis que siguin similars al de la microtasca i, com que allà també teniu solucionari, igual. El proveu de fer el quadern, vos autocorregiu, me demaneu dubtes si no surt bé, i una vegada fet, passau un altre exercici, així fins a arribar al darrer problema del darrer lliurament, de la darrera microtasca avaluable del darrer lliurament. Bé, res més, no vos vull ara inundar amb més informació, m'estim més que començau a preparar aquest examen i que me demaneu els dubtes que tingueu, tant de contingut com de l'estructura que tindrà l'examen. Molts ànims en aquestes darreres ja setmanes que mos queden per acabar el curs i molta sort el dia de la prova.